primer lloc, molt bona vesprada a tots i siguem benvinguts a l'acte de presentació de la nostra fallera major infantil. Volem, abans de res, agrair la vostra presència amb tots els xiquets i xiquetes de la nostra comissió. Amb el seu permís, anem a donar començament a l'acte. És un orgull per a nosaltres estar avui així davant el micròfon per a posar-li veu a un acte tan important per a la falla, però especialment per a la comissió infantil. Per a començar, anem a rebre els màxims representants de la nostra comissió amb un gran aplaudiment. President infantil 2026, Samuel Alicante i Polini. Fallera major infantil 2026, Lola Cañadas i Jordà, acompanyada del vicepresident infantil Samuel Ríos i Fallós. Fallera major 2025, Núria Jiménez y Caballero, acompañada por nuestro presidente Miguel Ángel del Barrio y de la Corte. Fallera major 2026, Cruz Solidares y Bonora, acompanyada del vicepresident Juan Francisco Solivares i Llum. Enguany, l'inici de l'exaltació va ser un poc diferent a l'habitual. La fallera major infantil i el president infantil han tingut el detall de regalar a la comissió un símbol emblemàtic que lliurem durant molts anys, un nou estendard per a la comissió infantil. Anem a rebre amb el respecte i l'estima que es mereix a la nostra reial senyora emperatriu presida este acte, que arribarà fins a este escenari portada per membres de la comissió infantil, que no poden estar més feliços i orgullosos i, per què no, també un poquet nerviosos per convertir-se, durant uns segons, en el centre de totes les mirades en un dia inolvidable per a ells. Samuel, hem de donar-te les gràcies, perquè en uns mesos has demostrat sobradament que la comissió infantil té un gran president, perquè sempre t'hem conegut com ese xiquet incansable amb els jocs, els petards, les activitats esportives i qualsevol repte que et proposaré. I enguany has donat un pas cap endavant, ensenyant-nos que un xiquet de 9 anys pot decidir que vol ser responsable i respectar en la seva falla amb la categoria que es mereix. Anem, per tant, a rebre al nostre president infantil,
Samuel Alicarte i Politi. Samuel, et convertires en president infantil el dia que t'anomenaren, però et faltava eixe distintiu que t'acredite com a màxim representant de la Comissió Infantil. I va ser el nostre president, Miguel del Barri de la Torre, qui, per primera vegada en la nostra història, t'imposa la caramba amb llaç roig i l'escut de la nostra comissió. Enhorabona. A continuació, anem a rebre l'acord d'honor de la fallera major infantil de la nostra comissió. Irene Ramos y Cernoto.
Vega, Carratalà i Martínez. Elvira Hernández y Soto. Carla, Quiles i Soucase. Carla. Oreto Hernández y Soto. Núria, Ríos i Fallos.
Gremes i Claramunt. Claudia Marín y Egea. Marina Monzó y Matías. Jimena, Matías y García. Inés, Ana y Herbás. Andrea Pardo y Deses. Clara Nocher y Devesa.
Eva, Rico y Blasco. Lucía Sacristán y Yu. Sofía, Álvarez y Juana. Nicoleta, Politi y Fernández. Laia, Quevedo y Zuriaga. Marina Sacristán y Yu. Valentina, Taroncher y Saez.
preciós conjunt de falleres que transmeteixen una immensa felicitat ataviades amb el seu vestit en valenciana. En són el futur de la nostra falla i estic segur de que el dia de demà seran les encarregades de mantindre en allò més alt a la falla Sant Vicent, Lluís Tazati Padilla. Mirant la cor d'honor, veig la mateixa preciositat de quan comença el dia i el sol eix per l'horitzó. I si en aquest moment l'astre rei comença a il·luminar la foscor de la nit, així no és en cal eixa llum per il·luminar l'escena, perquè encara que siga per la vesprada o que fora un dia nuvolat, quan veiem aquestes preciositats de xiquetes, sentim que el món de les falles està a punt d'eixir el sol. Lola, crec sincerament que vales néixer amb el teu nom ja escrit a aquesta llista imaginària en de candidades per a ser falla major infantil de la nostra comissió. També sé que des de tens ús de raó somniaves en que un dia arribaria el teu moment. Quantes vegades venies a les presentacions acompanyat del teu germà i em miraves amb aquests ulls que parlaven per si mateixos sense poder ocultar el teu pensament. De segur que dins del teu cor pensaves: jo també seré fallera major infantil com tu. Molts ulls estan fixos en tu, desitjosos en de poder aparèixer per aquesta passarel·la que tantes vegades has creuat per a rebre en la teva banda de cor d'honor, any darrere any, des que vingueres a este món. Però avui, aquest camí que vas a recórrer és diferent, com també és distinta la banda que Samuel, el teu president infantil, et va imposar en uns segons. És emocionant en veure als iaios Juanjo i Amparo i a la iaia Fanny que no poden estar més feliços. Només es pot comparar a l'orgull en el germà que sent jo en aquests moments. És tan nombrosa la vostra família vinculada a les falles que seria interminable poder esmentar-los a tots. Teniu aquest punt que ens fa als valencians viure cada moment de les nostres festes amb una intensitat i una il·lusió desbordades. Lola, els papàs no poden estar més emocionats. La iaia i la mamà ocuparen aquest tro, però com a fallera major. Tu les has avançat. Has començat abans i qui sap si, amb el pas dels anys, podràs fer un doblet extraordinari. Mare meua, coneguent Amparo, no sé com encara pot estar pegada a la carilla. No aguanta ni un segon més. I Toni, que sembla més tranquil, no es creu encara que va ser la xiqueta dels seus ulls qui predisca este acte des del seu tro somiat. Lola, el teu moment ha arribat. En uns segons, els aplaudiments van a sonar en el teu honor. Tranquil·la, te'ls has guanyat a tots. Eres en la xiqueta del somriure permanent. Cada vegada que t'has dirigit a nosaltres, l'has fet amb el cor ple d'emocions. Eixa emoció que anem a sentir tots en rebent a la falla major infantil de la falla Sant Vicent, Lluís Tazati Padilla. Lola, Cañadas i Jordà. Lola, una personeta especial per a tu va ser l'encarregada de treure la banda que amb tanta impaciència has esperat.
Lola. Eixa banda que t'acaben d'imposar i que lluiràs amb molt d'orgull és la que correspon a la Fallera Major Infantil 2026. Enhorabona, preciosa. Samuel Alligafe Polític va imposar en la xolla en la banda de Lola, que la realitza com la nostra Fallera Major Infantil. La nostra Fallera Major Infantil i la seu acord d'honor a l'escenari, anem a rebre a la Comissió Infantil Masculina que han estat col·laborant activament en esta exaltació. Luis Forda i Quilis. Gento, Jarque y Millán. Álvaro, Nácer y Devesa. Àlex, Arraque y Molina. Àlex, García y Montesinos. Gonzalo, Nácer y Devesa.
Lucas, Palomo y García. Lucas, Cobo y Roche. Hugo, Conesa y Molins. Martín, Pardo y Beses. Rodrigo, Martín, Pardo y Beses. Rodrigo, Ríos y Fallos. Rodrigo, Matías y García. Pepe, Pérez y Fortá.
nostra falla major infantil imposarà els distintius que la Junta Central Fallera ha aconseguit als xiquets i xiquetes de la nostra comissió infantil que s'han merescut pels anys formant part de la festa de les falles. Ells són distintiu d'argent Pepe Pérez i Jordà. distintiu d'argent Carla Aquiles i Soucase. Distintiu d'argent Núria Ríos i Fallos. Distintiu d'argent en Rodrigo Ríos i Fallos. Distintiu d'or Samuel Alicarte i Politi. Distintiu d'or Lola Cañadas i Jordà. Distintiu d'or Alejandra Cobo i Rochel. Distintiu d'or Catalina La Blanca i Centeno.
xiquets i xiquetes guardonats mereixen la nostra enhorabona i un gran aplaudiment de tots els assistents. Per a continuar en l'exaltació de l'Ola com es mereix, anem a viure un moment de màxim esperit faller, amb la visita de la Fallera Major Infantil de València i la seua cor d'honor. I per a rebre-les com es mereixen, rebem també a l'escenari a la Fallera Major 2025 Núria Jiménez Caballero, acompanyada del president Miguel Ángel del barri de la Torre, i a la Fallera Major 2026 Ruth Solivares Bonora, acompanyada del vicepresident Juan Francisco Solivares Lluc. Totes les xiquetes que se senten valencianes i falleres tenen un somni, que és pertenèixer un dia a la cort d'honor de la Fallera Major Infantil de València. Però és un objectiu que no és gens fàcil d'aconseguir. És un orgull molt gran poder disfrutar de cada acte, de cada moment, pensant, ho he aconseguit, estic ací i sóc part de la cort d'honor. Elles pensen que el seu somni és saber de realitat que el mereixen. Reuneixen tots i cadascun en els requisits necessaris per ocupar tan desitjat lloc. Són boniques, simpàtiques i falleres, molt falleres per damunt de tot. Per tant, anem a rebre a les xiquetes que composen la cort d'honor de la Fallera Major Infantil de València. Irradia alegria en cada gest. El seu somriure contagia felicitat. És la xiqueta d'emocions intenses. Aitana Ramírez i Espinosa. Disfruta cada moment amb il·lusió i entusiasme, però per damunt de tot, amb molta emoció. Alba García Pardo i García. Acompanyada sempre per la seva inseparable parella, Vega Carmen, comparteixen en complicitat i molt amor per les falles. Martina Songel i García. compromesa, detallista en tot el que fas. Daniela Borrego i Pons. Una xiqueta extrovertida i molt simpàtica.
en disfrutar de todo el que está vivint. Claudia de Los Ángeles Díaz y Benito. El teu carisma i alegria contagien a tots els que tens al teu voltant. Jimena, Montpó i Crespí. Eres pura energia. En la teva vitalitat ens emociona a tots i el teu somni s'ha complit. Jimena, Noguera i Camps. Apassionada per la música i els balls, riallera i sempre agraïda, Núria, Minyana i Llopis. Mai en té suficient quan està a la falla. Participa en tot allò en què organitza la seva comissió o el seu sector. Olga, Garriga i Viciedo. Amb el cor ple d'il·lusió i la mirada amb espurnes, representa l'esperit valencià en la seva forma més pura. Lola, López i Morales. No hi ha cap errada. Encara que palega que ja han eixit totes les components de l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil de València, som molt conscients de que la formen 12 xiquetes i a l'escenari falta una. La que fa 12 és molt important per a aquesta comissió i, per això, l'hem deixada per al final. Fa un any ella desfilava per esta passarel·la com la nostra Fallera Major Infantil. Els seus ulls brillaven i l'emoció no la podia controlar. Hem disfrutat amb tu en moltes ocasions durant l'últim any. Ens has representat amb orgull i simpatia i avui, després de sentir el teu nom en aquella meravellosa nit del Roig Arena, podem tornar a tindre't ací amb nosaltres i d'esta manera
tornar a creuar este corredor com a component de l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil de València. Vega Carmen González de Martos i Marín. Marta, eres molt conscient de la gran sort que tens d'haver arribat a aquest lloc de privilegi i representar a tots els xiquets i xiquetes fallers de València. Gràcies per haver volgut acompanyar-nos un dia tan especial per a la comissió com el dia d'avui. Anem a rebre com es mereix a la màxima representació de les falles infantils, la Fallera Major Infantil de València, Xiqueta, Marta Mercader i Roig. De les plantes serrans, sentir València als teus peus. Com valenciana i fallera et deu t'omplir d'alegria i orgull. I per supost serà inolvidable el moment en de trobar-te davant de la Mare de Déu dels Desemparats. Des del dia que l'alcaldessa de València va cridar al teu telèfon, hem vist que eres una xiqueta que transmet alegria i vitalitat allà on et trobes. El teu entusiasme i les ganes de fer pinya en la teua acord d'honor és indubtable. No dubtem en cap instant que et vas a convertir en una Fallera Major Infantil de València inolvidable. Valorem la vostra assistència a un esdeveniment tan important per a la nostra comissió infantil. Només tenim paraules d'agraïment per estar avui amb tots nosaltres i volem que torneu a escoltar un fortíssim aplaudiment dels amics de la Falla Sant Vicent Periodista Fatí. Agraint la seva presència, anem a acomiadar a les xiquetes que formen part de l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil de València. Xiquetes Aitana Ramírez i Espinosa i Alba García Pardo i García. Martina Songel y García, Vega Carmen González de Martos y Marín. Daniela Borregos y Pons y Claudia de los Ángeles Díaz y Benito. Jimena Monpó y Crespí y Jimena Noguera y Camps.
Gloria Miñana y Llopis y Olga Garriaga y Viciedo. Lola López y Morales y María Mariner y Guijardo. I finalment volem donar-li les gràcies per la seva presència i desitjar-li un gran regnat a la Fallera Major Infantil de València de l'any 2026. Marta Mercader i Roig. Per a continuar en l'acte, acomiadem també a Núria Jiménez Caballero, Miguel Ángel del Barrio de la Torre, Ruth Solivares Bonora i Juan Francisco Solivares Lluc. Samuel lliurarà un ram de flors a Lola, l'acompanyarà cap al tro i es quedarà al seu costat. Lola, l'elecció de la persona que va pujar cap a aquest escenari per a dirigir-se a tots nosaltres, però sobretot a tu no ha pogut ser més encertada. Em coneix perfectament en la nostra comissió perquè qualsevol en què ha nascut en ella. Va ser Fallera Major Infantil i precisament aquest any en la Fallera Major va ser mamà, el sabies. Veritat, Lola? Però la teua mantenidora no es va quedar ahí. El seu amor per les falles va continuar i va entrar a formar part de la delegació d'infantils. I arribà un moment molt emblemàtic per a ella. Va ser nomenada Fallera Major l'any del centenari de la comissió i visqué un exercici inolvidable al costat de son pare, que era en aquests moments el president de la nostra falla. La seva és una de les famílies amb més història dins de la falla, Sant Vicent, però jo està fàcil. Per això seria impossible no entendre el seu amor per la nostra festa. El seu i Antonio és una figura entranyable per a totes les falleres majors a les que ha acompanyat durant molts anys. Els seus tios, cosines, en especial la seva cosina Patricia i, per damunt de tot, sa mare, són el pilar en el que recolza sempre que necessita. I si les falles són música, a ella la música li va portar la seva meitat. El seu company de vida i Mauro està ja plenament integrat com a membre actiu de la nostra comissió. Lola, anem a rebre a aquesta persona que estàs desitjant escoltar. Des del dia que se'l vaig proposar molt emocionada. Per favor, anem a dedicar-li un fort aplaudiment a la mantenidora de la nostra Fallera Major Infantil, Elena María Cuenca y Juan.
Mayor Infantil, presidente infantil, corte de honor, fallera mayor, presidente, niñas y niños, señoras y señores, muy buenas tardes a todos. Lola, aunque desde hace mucho tiempo en mi corazón estaba la ilusión de ser tu mantenedora, hoy he de confesarte que cuando por fin ese sueño se hizo realidad, no sabía bien cómo empezar a hablarte esta tarde. Quería encontrar la manera de llegar a ti, de que me escucharas, de que este momento fuera tan especial como tú. Y la respuesta llegó el día que visitamos el taller de nuestro artista fallero infantil. Entre sedrín, pinceles y colores, rodeada de ese caos tan maravilloso del que nacen las fallas, ocurrió algo que solo pasa cuando se juntan la ilusión y un poquito de magia. Sentí que un hino de nuestra falla me estaba llamando, y mientras lo miraba, parecía decirme que tenía muchas cosas en común contigo, porque al final, Lola, vienes de una familia de artistas falleros, y eso tenía que notarse. En ese instante lo tuve claro. Supe que ese ninot podía ayudarme a contar tu historia. Así que, con el permiso de Santi Muñoz y de nuestro presi, me lo llevé a casa. Lo he cuidado, lo he guardado con mucho cariño, y hoy lo he traído conmigo. ¿Quieres verlo? Una vez lo tenía en mis manos, este ninot empezó a hablarme de sueños, de paciencia, de tiempo y de cariño. Y cuanto más lo escuchaba, más tenía claro que esa historia era la tuya. Me habló de cómo todo empieza siendo una idea, pequeña, pero muy clara. Justo como pasó contigo, que desde que tuviste uso de razón ya tenías muy claro lo que querías, ser fallera mayor infantil de tu falla. Gracias a tu madre, tengo fotos contigo prácticamente de cada vez que hemos estado juntas. Y, aunque la primera es sosteniéndote en brazos en el hospital el día en que naciste, la más especial es con la que me pediste ser tu mantenedora, la de tus primeras fallas. En ella llevabas un body con una frase a modo de premonición: futura fallera mayor. Y, sin saberlo, ya estabas empezando a darle forma a esa historia. Desde muy pequeña, vives las fallas con pasión, y es un lujo ver tu cara de felicidad cada vez que luces nuestro traje regional. Disfrutas mirándote al espejo en las pruebas, y te encanta practicar a desfilar, desde el pasillo al probador, imaginando cómo será lucirlo acabado. También recuerdo tu ilusión la primera vez que pudiste hacerte los 3 moños. Era tanta que no querías ni quitártelos para dormir, aunque no hubiese acto al día siguiente. Siempre has admirado la figura de la fallera mayor infantil. Te has fijado en todos los detalles y has ido creando un boceto de lo que este año sería para ti. Vega ha sido uno de esos referentes, que al igual que Samuel, ha sido una magnífica representante infantil para nuestra comisión en las fallas de 2025. Y además, este 2026 también va a ser muy especial para ella, porque lo va a disfrutar como componente de la corte de honor de la fallera mayor infantil de Valencia. Desde aquí, enhorabuena. Para llegar a ser una realidad, un ninot necesita que le den forma, unas manos que le traten con cariño y le ayuden a ser quien es. Esos, Lola, son tus padres. Ellos, falleros de cuna, te han acompañado en cada pasito que has ido dando como persona y como fallera. No sé si es porque tu madre se ganó mi corazón desde que tengo memoria, y junto a tu padre me han hecho partícipe de cada uno de los momentos especiales de su vida. Pero siento que no habrían existido unos mejores artistas falleros para ti. Tu madre está disfrutando más que si ella fuese la protagonista, y en los ojos de tu padre puedo ver que no cabe más felicidad al verte cumplir tu sueño. Gracias, Amparo y Toni, una vez más, por decidir desde que Lola nació que yo sería la persona indicada para hablarle esta tarde. Os quiero mucho.
En 2020 y 2021 pudiste vivir muy de cerca lo que significaba ser representante de nuestra comisión, porque siempre ibas de la mano de tu hermano Chimo cuando fue presidente infantil. Además, me consta que es un gran músico y que le encanta seguir mejorándose a sí mismo, no solo con la trompeta. Él, con su creatividad y su pasión por esta fiesta en todos sus sentidos, te llenó de detalles y ayudó a pintarte de colores preciosos. Durante nuestra visita al taller, este ninot no estaba solo, sino colocado junto a la figura central de la falla. Él me hizo ver que esa figura es muy importante, porque es el centro, el punto donde todo se une, el hilo conductor del que dependen las demás escenas. Y al escuchar esto, me vinieron a la mente tus abuelos, Amparo, Juanjo y Fanny. Ellos plantaron la semilla de las fallas en sus familias, y gracias a eso, hoy tú puedes vivirlas como lo haces, de esa forma tan verdadera. Además, me di cuenta de que estar rodeado es fundamental, que al igual que los otros ninots que acompañarán a este, hacen que todo tenga sentido, tú tienes la suerte de estar rodeada de tus tíos, primos y amigos, que llenan tus días de cariño y hacen que cada momento sea todavía más bonito. Para que este año estuviera completo, tú tenías la ilusión de tener a un presidente infantil con el que ir cogida del brazo, llevando el nombre de nuestra falla allá donde fueras. Pero no podía ser un niño cualquiera, tenía que ser tu amigo Samuel. Aunque se lo pediste, él no lo tuvo claro al principio. Y necesito pensarlo bien antes de asumir una responsabilidad tan grande. Y quizá por eso, cuando dijo que sí, lo hizo de verdad, con ilusión y compromiso. Fue como el ninot de la exposición, el que sale a la luz el primero, pero que es el último en unirse al resto, dando casi el remate final. Samuel es un niño noble, responsable y de buen corazón, y está rodeado de una familia preciosa, encabezada por sus padres, Alex y Ángel, y su hermana, Emma, siempre dispuestos a sumar, a participar y a apuntarse a cualquier cosa con tal de hacer felices a los suyos. Y cuando se juntan con tu familia, Lola, son capaces de mover el mundo. Este ninot también me ha hablado de algo muy especial. Me ha contado que admira la figura del ninot indultar, no solo por salvarse del fuego el 19 de marzo, sino porque es el que se queda para siempre, dejando un recuerdo imborrable. Esto es justo lo que te va a pasar con Ruth y Miguel, tu fallera mayor y tu presidente. Ellos son el espejo en el que podéis miraros, ejemplo de falleros a los que seguir. Y estoy segura de que los lazos que os han unido van a ir mucho más lejos que las llamas de la crema. Y esta historia no podría contarse sin hablar de una parte fundamental, esa sin la cual la falla no estaría completa, la comisión. Es la que, unida, termina de plantar la falla para que luzca perfecta la semana fallera. Y eso en tu caso, Lola, es una suerte, porque perteneces a una falla maravillosa. Esta tarde estás rodeada de muchos niños y niñas que estoy segura que disfrutarán las fallas al máximo, como siempre, pero a ti te harán sentir como nunca. No puede ser de otra forma, Lola, porque eres una niña que cautiva allá donde va, cuando hablas, cuando sonríes, cuando eres tú misma, auténtica, cercana, expresiva y elegante. Hoy estás radiante, luciendo el que hasta ahora es tu traje favorito. Y cómo no, tu tan deseada banda de fallera mayor infantil. Cuídala como si fuese un tesoro, porque cada vez que la mires no podrás evitar sonreír al recordar este año tan maravilloso que estás viviendo. Ahora solo voy a pedirte un favor, Lola, y es que guardes contigo este ninot que tanto me ha ayudado, que compartas con él todo lo que te queda por vivir de este sueño, para que el día de la planta lo lleves a la falla y podamos colocarlo juntas. No se me ocurre a nadie mejor para encargarle esta misión. ¿Sabes? Estoy segura de que este año te llevarás un buen premio, pero como has podido ver a lo largo de mi discurso, no me refiero a un premio de falla, que ojalá también, sino que me refiero al recuerdo, la mejor recompensa que podrías tener de este año,
Un recuerdo lleno de personas bonitas, momentos inolvidables y sensaciones tan especiales como las que se sienten al escuchar tu nombre seguido de lo que más has soñado ser hasta ahora. Lola Cañadas Jordá, fallera mayor infantil de la Falla San Vicente, periodista Tati y Padilla. Gracias a todos. Buenas tardes. Ara anem a cantar el nostre himne regional. Espanya, tots a una veu, germans vingueu, i en el taller i en el camp remorege, cantis d'amor i en l'estrella. Acordats al ritme de guitarra mora. Paradís de l'arca frener, ses victòries de l'anguies i els del seu sultana tots a dins esperen un tapís de bunda i de roses.
presentació de Lola Cañadas i Jordà i la seva cort d'honor, serà retirada la Reial Senyera del lloc de privilegi des d'on ens ha presidit. Amb un fort aplaudiment de tots, abandona el recinte.